Bon dia, són les 8:07 del matí i avui és el dia de l'exposició. Tinc un munt de feina per acabar encara, me tinc que dutxar, me tinc que afaitar. Bueno, el Joan m'ha dit que... I... he comprat el cava. Aquí està. Cava barbacoa. Està bé. És d'aquí. Vale, he anat a imprimir els targetons pels quadres i han quedat una modada. Mira. Sí. Has imprimit amb un paper com a platejat i han quedat xulíssims. Plata. Vale, no us ho he dit, però... bueno, dues coses. Primer, estic mega hiperacoustipat, és algo exagerat. No sé si noteu la meva veu, però m'està a punt d'explotar la gola. M'prendrà un frenador o alguna cosa així i suposo que ho solucionaré. I després m'ha trucat el... No m'ha trucat, m'ha enviat un WhatsApp ahir el Joan que s'havia caigut un quadre a l'exposició. Jo no sé què passa a les meves exposicions, sempre es cau un quadre, no ho entenc. Així que he decidit agafar una mica de cinta per empegar, perquè és un quadre que no he marcat i suposo que amb la cinta... és un quadre que pesa poc, per entendre'ns, i amb la cinta el podré enganxar bé i empegar bé. I després he anat a buscar la màquina de fer forats per les etiquetes, perquè s'ha de fer un foradet i penjar-les amb el cordillet aquest, perquè com que es tracta d'un forn no vull empegar etiquetes les etiquetes que porten el títol i el material en què està fet i tal i qual, que normalment se fica al costat del quadre empegat a la paret, doncs no ho vull fer allà, així que ficaré un cordillet penjant l'etiqueta i quedarà molt xulo. Jo vaig fer una exposició aquí al poble fa temps i quedarà molt guai. I ara sí, me'n vaig a dutxar. Vale, ja estic canviat. Alta de sabates. He d'agafar el cava, he d'agafar les etiquetes, he d'agafar les targetes, la llista de preus i ja està, i cap a Lleida. Bueno, abans de marxar, un secret. Estic una mica nerviós. Vale, m'havia deixat la càmera al cotxe i ara, després de l'exposició, anem a sopar amb un xino. Flipa amb el plat de peix de la Crista. Oh yeah, tot això te fotràs, Crista?
Sí, primer els muscles. No és un vídeo captat per ell. Vinga, 3, 2, 1...